El corredor del Runners World Tarragona, Mohamed Ben Barka, ha estat el primer a creuar la línia de meta de la mitja marató Costa Barcelona-Maresme. Ho ha fet en un temps de 1 hora, 7 minuts i 15 segons. Aquesta és la segona vegada que Ben Barka guanya la mitja calellenca. Bueno, hoy el día muy duro para correr buena marca. Yo intentar para correr récord de 1:06:03, pero al final yo al kilómetro 15 yo lo he dicho justo, mejor no correr tanto para dejarlo la fuerza para la semana que viene. Y al final bajamos el ritmo y corre tranquilo, bueno, hasta el final. A la categoria femenina, la primera posició ha estat per Janet Becerra de l'Slop Cat Sabadell amb 1 hora 21 minuts i 36 segons. A pesar de la lluvia, hacer todo plano, pues mira, hubo suerte y salió bien, gracias a Dios. El tiempo, la lluvia, el agua, los charcos estos de que costó calentar, digamos. De hecho, tenía miedo de que me dé algo, algún calambre en el gemelo o cosas así, pero bueno, fue bien. Sí. Els 1.200 atletes inscrits a la sisena edició de la mitja marató Costa Barcelona-Maresme han desafiat el mal temps, la pluja constant i el vent i han completat aquesta prova esportiva disputada entre Calella, Pineda de Mar, Santa Susana i Malgrat. Otman Taimi, del Club Atletisme Tarragona, amb un temps d'1 hora 8 minuts i 32 segons, ha estat el segon a creuar la línia de meta. El podi masculí l'ha completat Raduan Nur amb un temps d'1 hora 9 minuts i 43 segons. A la categoria femenina, el segon lloc del podi ha estat per Dolores Pulido, amb un temps d'1 hora 22 minuts i 20 segons. El tercer lloc ha estat per Wafa Hamani, que ha fet un temps d'1 hora 23 minuts i 22 segons. Per equips, el Team Calella Triatlón ha estat segon, l'Slot Cat Sabadell, amb Raduan Nur, David Guiamet i Antonio Sevillano, ha estat el primer equip classificat a la mitja calellenca. El segon ha estat el Team Calella Triatlón, amb Carlos Galindo, Isam Munir i Josep Maria Rey. Galindo expressa la seva satisfacció per haver fet 1 hora 12 minuts. Molt bé, content. Volia fer 12 i al final he vist que estava a la barrera del 13 allà. He apretat al final i m'ha sortit 1:12:58, que és molt bona marca. L'any passat havia fet 1:14, estic content. Bufava ben a favor cap allà, que ens ha ajudat bastant. I després de tornada m'he deixat anar per veure si rascava algun minutillo més. Content. El director de la cursa, Manel Vicente, ressalta l'alt nivell d'atletes d'elit a la prova. Sí, realment estem molt satisfets dels esportistes d'elit que ens venen aquí a Calella i sabem que ens venen perquè el circuit és pla, perquè el circuit és dels millors d'Europa. I sabem que en Ben Barka ha renovat avui el títol aquí i ja hem parlat amb ell, l'any que ve aquí a lluitar per fer el rècord de la prova. És una prova en la que ell pot volar, pot baixar d'1:04. I aquest any ha fet 1:04 i aquí pot baixar d'1:04. El que ha quedat segon, l'Otman Taimi, també pot venir aquí i pot estar per sota l'hora 5. Per tant, jo penso que aquesta prova és un gran reclam pels millors esportistes del país. Els organitzadors de la mitja marató Costa Barcelona-Maresme s'han mostrat satisfets del desenvolupament de la cursa, tot i alguns inconvenients provocats per les inclemències meteorològiques.